que li fiquen tota, li fiquen molta, amb les ganes, sinó a més, en aquest cas, amb un producte que a part de ser interessant i important per si mateix, el fet de ser referenciat com a part del territori, com a part del paisatge i com a part de la gastronomia d'un territori, en aquest cas de Vinaròs, i el fet de que s'identifiqui amb aquest producte ho trobo molt interessant i que cal potenciar-ho com s'està fent. I bé, i cal dir que també des del nostre restaurant, que és el que fem, en aquest cas és cuina creativa, és cuina evolucionada, cuina que intentem conceptualitzar, però quan es tracta de producte, d'un producte que val la pena resguardar, és molt difícil per nosaltres treballar i fer cuina creativa en si mateix per poder maltractar el producte. Per tant, m'agradaria ressaltar la dificultat de cuinar un producte com bé és el cas del Leuci Vinaròs. Així en punt més vull donar les gràcies i donar sort als concursants d'aquest concurs. I bé, si mateix em despedeixo, no pas al